Un, dos, tres, un, dos, tres. La torna esclata i en un solar apartat que ens instruïen al seu voltant. Dins descabellonada els mostrava les cuixes, els donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venien i que els reis de l'Orient no existien ni llocs ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenyava allà a cantar i estimar, això